També els líders europeus han anat a votar des de primera hora del dematí. S'ha de constituir una eurocàmera on rivalitzen els europeistes amb els populistes. El president de França ha estat dels més matiners. Emmanuel Macron ha demanat una aliança progressista que defensi el projecte europeu. També la francesa Marine Le Pen i el cap de llista del seu partit d'extrema dreta, l'agrupació nacional, el jove Jordan Bardella, han dipositat el seu vot a les urnes. Altres candidats, l'alemany Manfred Weber i el primer ministre d'Hongria, el conservador Viktor Orbán.